Eres la festa ja ha donat la benvinguda al Cant d'Albaes. Ahir dimecres el poble va participar en l'homenatge a la reina de les festes i la seva cor d'honor amb esta activitat consolidada en el calendari festiu que aposta per la tradició i la cultura valenciana. Els albaes d'este any han sigut espectaculars perquè és que n'hi ha un comboi en les dames i en les mares de les dames que hem estat tot el passacarrer de festa, de comboi, la gent s'ha unit, el temps s'ha respetat, així que hem pogut disfrutar de tota la nit sense cap problema. Com cada any, la festa es va inaugurar davant l'Ajuntament d'Almussafes amb les primeres versaes i l'assistència d'autoritats familiars i joves protagonistes. Bona nit es donarà a tots en gran alegria, a tots en gran alegria. Que més que Regina i dames, sou una colla d'amigues. Com cada any, el versador Boro de Paterna feu equip amb els cantants Maria Amparo Hurtado i Xavi de Vétera, els quals posaren veu a les albaes. La primera parada de la nit fou el domicili de la dama Tània Lázaro Martínez. De forma molt entranyable, la millor cançó faria, la millor cançó faria. A continuació, tocava retre homenatge a la dama Marta Lerma Sánchez. Jordi, que és el seu germà, i Carol, que és la nineta. Emocions també de tots els familiars en el domicili de la dama Nayara Artola Domínguez. Una unió encantadora en les germanes s'expressa, en les germanes s'expressa. Albaes també en honor de la dama Blanca Fuentes, Albors. Vicente és gran futbolista, son pare gran casaor i a més un gran artista. I avui ha sigut un gran descobriment perquè jo no sabia que en les albaes se ho passaríem tan bé i és que la veritat és que tots hem fet una pinya increïble. Per a mi, quan m'ha encantat a mi, ha sigut superemotiu, quan li ha encantat a mon pare, que no ha pogut estar, però segur que li fa moltíssima il·lusió. Molta emoció també en la casa de la dama Andrea Pedrón Sabater. Andrea, li agraden les albaes i és una gran deportista. L'essència en quant a aquesta cultura valenciana de l'Albà, de sentir ahí el dolçany, el tabal, els versadors, això no té preu. Inoblidables albaes en homenatge a la dama Mar Benet Ferrer. Ningú m'ho negaria, li agrada la medicina i pintar, la cuina i sobretot la reposteria. La següent parada, el domicili de la dama Anna Capellino Sabater. Del València Bàsquet jugadora, del València Bàsquet jugadora. Com cada any, l'últim homenatge de les albaes fou en casa de la regina de les festes. Maria Baldoví Navarro va gaudir dels versos interpretats en el seu honor. No faltarà melodia en casa d'una dolçainera, en casa d'una dolçainera.
M'encanten les salvaes, sempre és un cant tradicional valencià i la veritat és que ho veig una meravella com canten, que canten a capella i enguany, com bé has dit, són molt especials perquè soc la reina de les festes i junt a la meva cor d'honor hem disfrutat moltíssim d'aquesta nit i ha sigut molt especial per a nosaltres. La veritat és que jo no m'esperava això en ningú moment i ha sigut per tot, per totes les dames. El grup La Xeranga va amenitzar esta tradicional celebració tan arrelada en les festes patronals d'Almussafes amb un variat repertori musical de totes les èpoques que anima tot el recorregut. Amb la il·lusió, les ganes de festa que té la gent del poble, els veïns i veïnes, les entitats volcant-se al màxim, l'Ajuntament, per supost, col·laborant també per part dels tècnics, per part de la Corporació Municipal, més content per el moment no puc estar. I jo espero que continuen desenvolupant-se en el resto de festes. I finalitzarem amb la festa gastronòmica per excel·lència, horchata i fartons per a tots els assistents.